tarda, bona nit. Com sempre, començar donant-vos gràcies a tots, alumnes, per haver decidit estudiar a l'ESCAC, pares dels alumnes, per haver-los deixat d'estudiar a l'ESCAC. Vosaltres ja heu entrat, veu entrar a l'ESCAC amb una profunda crisi i sembla que sortiu, que estem sortint, però encara no està del tot clar. Jo vull aprofitar avui per anunciar-vos una cosa que fa dies que estem ja donant-li voltes, que és que, donada la situació en la que està l'ESCAC, a partir del setembre d'aquest any, bueno, ja està muntant-ho ara, però ja s'obrirà al setembre, obrirà un fons de capital risc per tal d'invertir en les empreses dels graduats de l'ESCAC que vulguin obrir-les. A partir de l'1 de setembre hi haurà un fons petit inicialment, de 100.000 euros, en el qual esperem si vagin sumant bancs i altres entitats, per tal d'entrar, no per fer pel·lícules, que ja en fèiem, sinó per ajudar-vos a crear empreses. Esteu en contínua formació. Ara us hem donat la formació bàsica. Esteu capacitats per exercir de professionals en l'àmbit audiovisual i amb molta competència, creieu-me, sense complexos, amb molta competència. Però esteu al començament. I si a partir d'ara us poseu a dormir, ni tindreu feina, ni millorareu les qualitats que teniu actualment. La mentalitat és formació continuada. Tenen la paraula el senyor Carles Iniesta i la senyora Cristina Sánchez en representació dels alumnes de la promoció que faran la seva intervenció des del faristol. Por aquel entonces había algo muy importante que hay que destacar. Y es que todos éramos unos completos extraños. O sea, un grupo de 100 personas, cada cual más raro y más friki que el anterior, que tuvimos que aceptar que nos veríamos durante el resto de días en los siguientes años. Bueno, de repente se nos dio un estilo de vida casi insostenible. Muchos de nosotros no estábamos acostumbrados a levantarnos a las 5 de la mañana. Todos descubrimos... A las 6. A las... No, es igual, yo cambio. Todos descubrimos por qué Renfe es la empresa más odiada del país. Todos descubrimos que el RACOR no existe. Todos descubrimos que para tener un buen corto y un buen rodaje no es necesario tener un buen material ni unos buenos actores, sino tener un buen catering con mucho café y muchas galletas príncipe. Y sobre todo, todos descubrimos que jamás, bajo ninguna circunstancia, tenemos que dejar rodar en nuestras casas. Aquí pudimos ser nosotros mismos por primera vez. Pudimos ser diferentes, disparejos, y no tener absolutamente nada en común y que eso estuviera bien. En este nuevo capítulo que nos espera, les pedimos que sigan así. Sean ustedes mismos. Es lo único que tenemos y que nadie nos puede quitar. Y posiblemente es lo que nos va a ayudar a cumplir nuestro sueño, que es hacer cine. Atentamente, el Club de los Cinco. A l'èxit, o si d'alguna manera us trobarà treballant i les oportunitats us trobarà en moviment. Per tant,
no ens conformem amb el que hi ha, és el que us demano, i tampoc no m'agrada estar aquí donant sermons d'abuela cebolleta perquè em sento més gran del que sóc. I no res, crec que a l'èxit us arribarà amb probablement el qui us trucarà seran companys de la vostra promoció o de promocions amigues que teniu idees semblants i probablement fareu projectes meravellosos junts i això és el que es portarà a treballar més activament o ja ho veureu. I seguidament procedirem al lliurament dels diplomes. El sector audiovisual us està esperant. Us està esperant perquè us necessitem. Necessitem el vostre talent, no? Ara, el repte és vostre. Us heu d'incorporar. No serà fàcil, això és veritat, no serà fàcil, però compteu amb una credencial, no?, molt important per fer-ho, no? És el prestigi de la vostra escola i és el vostre talent. Sisplau, feu-lo servir, no?, i us desitjo moltíssima sort. Els vull dir als alumnes en aquest dia especial que no els hi faci por el futur, perquè vostès, tots els alumnes, són els millors preparats. Són els millors, no els hi càpiga dubte dins del sector audiovisual. Els millors, perquè han tingut els millors professors. Perquè sense els professors, com ha dit Oriol, que s'han volcat vostès, vostès no serien el que segurament seran i superaran els professors. I això és una satisfacció molt gran per les persones que ens dediquem a la docència. Per tant, en nom de la universitat, vostès com a centre escrit, en nom de la universitat i en nom propi, senyors professors, moltes gràcies per la seva tasca a la joventut que estan fent. Moltes gràcies. Thank you.